compte Imagina't 2010. L'Imagina't d'enguany, el concurs de curtmetratges, es modifica per tal d'augmentar, per tal de guanyar en qualitat i amb la intenció de que augmente també la participació. Enguany el primer premi passarà a ser de 500 euros, el segon de 300 i el tercer de 200. Al mateix temps mantindrem el premi del públic i afegirem un premi a la crítica social. És evident que la joventut té que ser crítica i per això mateixa al mateix temps que siga participativa. L'Imagina't 2010 ha de ser un avanç, un afiançament ja del que portem, serà el tercer any que realitzem aquest concurs i la intenció és ampliar-lo al Festival Imagina't. Esperem que la participació augmente, que la qualitat a poc vagi augmentant també. Tenim la intenció de que es creï un servei d'assessorament també per a que qualsevol jove que vulgui presentar un curtmetratge puga tindre l'ajuda d'algun especialista, d'algun expert a l'hora d'acabar d'editar el seu curt. Imaginem un poble participatiu, amb moltes idees, amb molts i moltes artistes. Tindreu que posar-se en contacte a partir del correu de la regidoria de joventut, jovesdelafont@hotmail.com, o a través de la pàgina web que és www.lafontjove.wordpress.com. A partir d'ahí es posarem en contacte i vos ajudarem en el que faci falta. El concurs, com vos he dit, comptarà amb més premis per tal de que augmenti la participació. Come down and live my life and have friends around. We never changed the way. So I wanna live in a wooden house. We're making more friends would be easy. Oh, and I don't have a soul to say. Yes, and I sin every single day. We never changed the way. We never learned the way. So I wanna live in a wooden house. We're making more friends.